el Vallès Educa. Iniciarem el programa a l'Escola Municipal d'Adults de Terrassa per conèixer el projecte Badi, que té com a objectiu la formació i socialització del col·lectiu de dones immigrants. Al segon reportatge visitarem Mercavallès amb els alumnes de tercer de l'Escola Teresa Claramunt de Sabadell i parlarem de l'alimentació saludable i el consum de proximitat. I tancarem el programa visitant l'Ametlla del Vallès per compartir amb els alumnes dels tres centres educatius del municipi les segones trobades esportives. Comencem! Avui coneixerem una iniciativa d'un àmbit d'estudis al que no ens hem acostat gaire des del programa, la formació d'adults. Es tracta del projecte Badi, és a dir, competències bàsiques per a dones immigrants, que es du a terme a l'Escola Municipal d'Adults La Llar de Terrassa. L'Escola La Llar és una miqueta especial perquè té dues vessants que divideixen d'una manera l'escola, no? Però totes estan dins la formació d'adults. Per una banda hi ha el que anomenem Escola d'Artesanies, Cuina i Moda, que són ensenyaments no reglats, que el que fem és doncs, ensenyar joieria, stencil, scrap, cuina, costura. I després hi ha un altre vessant, que és el que anomenem escola d'adults, sí? Que és l'escola que permet a les persones doncs, inserir-se una altra vegada en el sistema educatiu, sí? Preparació per proves d'accés, de grau mitjà, de grau superior, el CAMP, que és un curs específic també per poder accedir, per anar a la universitat. Tenim els ensenyaments de llengües, d'informàtica, els compètics, i aquí també entraria el curs en el que avui hem de presentar, que és el Badi. No? Bueno, el Badi és un projecte basat en dones immigrants, vale? Que va començar l'any 2007 com a un projecte experimental. Interessa que s'integrin en el teixit social més proper que tenen, no? A l'entorn. El que passa és que a vegades costa una mica que surtin del seu entorn més proper, costa una mica. Llavors, una manera és captar aquestes persones en una activitat que a elles els pot agradar, com per exemple és la costura en aquest cas, i de passada, un cop estan a l'escola, se'ls ofereix també una formació bàsica que és imprescindible perquè elles es puguin comunicar amb el seu entorn més pròxim, que són unes classes de català. El que fem és compartir les hores de lectives amb la costura i amb formació bàsica, amb l'objectiu també de que aquestes dones després continuïn formant-se a l'escola. Els objectius bàsics del projecte Badi són la formació i la socialització del col·lectiu de dones immigrants. Això s'aconsegueix gràcies a l'aprenentatge de la llengua, al treball de les docents de l'escola, però també a la motivació de les alumnes. En aquest punt, juguen un paper fonamental les classes de costura. La confecció és un tema que als estrangers els agrada. A vegades en el seu país doncs, han cosit o han treballat o han tingut una màquina de cosir a casa. I llavors, a través de la costura, doncs, aprenen d'una manera més fàcil l'idioma. Com que no estan habituades a anar a l'escola, això de començar per un curs de català o de castellà fa una miqueta de vergonya o no saben ben bé com gestionar-ho. I aquí amb l'excusa de la costura, que anem a cosir, doncs aconseguim aquest vincle una miqueta més amb escola, amb llengua i que vegin el profit. És important quan veus que a més moltes d'elles venen caminant des de barriades que potser tarden mitja hora, tres quarts en arribar aquí i han deixat els nens a escola. I veus que venen cansades i potser han deixat el dinar fet i dius, ostres, tot això i venen. Vull dir que comporta tot un afegit a les seves obligacions, que si realment elles no estan motivades per venir i no veuen que treuen algun profit, doncs les perds, no? L'aprenentatge de la llengua és un dels grans objectius de les dones que participen al Badi. És una eina molt important per relacionar-se amb el seu entorn, que millorarà la seva integració a la ciutat i cobrirà les seves noves necessitats comunicatives. El que passa és que som dones que moltes vegades ja porten temps aquí i que saben moure's perfectament per Terrassa. Per tant, anys enrere sí que ens trobàvem gent que acabava de venir. La major part de dones que tenim ara, tot i que no, a vegades a nivell de llengua els hi costa i els hi costa parlar, moltes vegades més per vergonya que altra cosa,
ja saben moure's a Terrassa, ja fa temps que viuen, no són nouvingudes moltes d'elles, algunes sí, però la majoria no són nouvingudes. Un motiu molt important quan els demanes amb elles per què volen, o sigui, per què els agrada fer català, és perquè volen ajudar els seus fills a l'escola. Llavors, totes tenen fills, la majoria tenen fills, que són nascuts aquí ja, i clar, se'ls hi fan grans i els demanen ajuda. I clar, aquí es fa tot en català, moltes coses en català, altres en castellà, però la part de català, doncs clar, elles tenen ganes de saber. Durant la setmana fan 3 hores d'aprenentatge de la llengua, bàsicament en català, sí? Que és un aprenentatge de la llengua moltes vegades molt social, molt de comunicació, molt del que elles necessiten en el seu dia a dia per anar a comprar, per moure's per Terrassa. I és un aprenentatge de la llengua que el que intentem és que agafin la base a nivell, sobretot, oral, perquè si el curs que ve volen, puguin ja passar a un castellà o un català a 1 i puguin començar a fer coses més escrites. Quan acaben ja coneixen l'escola, ja s'hi senten, normalment ja s'hi senten a gust, llavors és fàcil dir-los, doncs mira, a partir d'aquest nivell que tens tu, doncs podries continuar fent aquest curs. Llavors ja serà només sense costura, vale? Només serà català o només hi ha gent que fa falta alfabetitzar-la o continuar alfabetitzant-la, i normalment s'hi queden i continuen. Tot i que la formació d'adults sempre ha tingut un component social molt important, el treball amb el col·lectiu immigrant és una vessant relativament nova que suma aquesta feina. Un projecte com el Badi mostra com una escola d'adults pot convertir-se en un referent d'acollida dintre del municipi. Hi va haver uns anys enrere en què va haver-hi un boom, que vam passar de fer-ne pocs a haver-nos de dedicar molt a això. Però continua, encara hi és i encara continuem rebent molta gent que ve com a primera o primer recurs a trobar. Perquè és que si no, aquesta gent on ho farà? I formació d'adults és un lloc ideal per fer això. Aquest projecte, doncs, crec que és molt positiu per aquestes persones, per això, pel que dèiem, perquè surten de casa, perquè es relacionen, perquè tenen altres contactes i perquè vulguis o no, volen superar-se. És un projecte, jo crec, molt adequat a elles. Les ajudarà molt si volen, a més, promocionar per fer altres coses. És un projecte potser de petit format, que no és un gran projecte, perquè clar, són les persones que són, però es valora molt positivament, perquè a vegades fent petites coses són les que realment el dia a dia són les que valen, no? Trobo que va molt bé. Agora Group, dedicada a la prestació de serveis municipals i d'assessoraments pràctics en tots els àmbits que afecten a la gestió de la ciutat, volem formar part dels vostres projectes sent un referent en la innovació, desenvolupament i orientació al client, recolzat en un equip humà compromès i amb la voluntat d'educar els infants. Agora Group, compromesos amb tu. Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu. Des de fa més de 50 anys, Grup Everest ha apostat per la gestió ecològica i racional dels residus, utilitzant sempre la tecnologia més avançada, posant-la al servei dels nostres clients per oferir un treball innovador. Grup Everest, la gestió de residus intel·ligent. Al segon reportatge d'avui, tornem a fer sortida escolar. Concretament, visitarem Mercavallès amb els alumnes de tercer de l'escola Teresa Claramunt de Sabadell. Però abans que arribin els nens i nenes, aprofitem per saber què és exactament Mercavallès. A veure, Mercavallès és una plataforma de distribució alimentària. No és només... Vull dir que
és el que podem entendre, diguem, per explicar-ho a tothom en general. En principi estava pensada per les dues localitats, Sabadell i Terrassa. De fet, va començar amb venedors que venien del Mercat Central de Sabadell i del Mercat de la Independència de Terrassa. Mercavallès es va fundar fa 45 anys. Es van reunir aquí tots els majoristes de fruita i verdura i era per donar un servei a tota la comarca. Hem evolucionat, empreses que es van fundar en aquells moments doncs, també seguim ara aquí, després de tots aquests anys, i la nostra tasca doncs, aquí està, per seguir per la comarca. La idea de Mercavallès i les vides educatives van començar una miqueta doncs, bueno, per fer conèixer el que era Mercavallès, no? Perquè Mercavallès, com a mercat de la Mancomunitat i tot, havia quedat com una cosa ja una miqueta obsoleta. Llavors, amb la nova idea de que el mercat s'obri més, molt important que arribi a tothom. Quina és la manera que arribi a tothom? Doncs obrir-ho a tot l'àmbit educatiu. Sí, home, l'educació des de molt joves, amb el que és la fruita, verdura, l'alimentació, és important. I veure tota aquesta canalla que ens ve a veure, doncs, la veritat, fa il·lusió. Un cop arriben els nens i nenes al Mercavallès, se'ls hi fa una petita repassada a la història de la instal·lació. Però l'eix central de la sortida és el circuit alimentari i promocionar una alimentació saludable entre els infants. Un aspecte molt important, ja que agafar uns bons hàbits en aquestes edats ajuda a tenir una base saludable per al futur. Avui hem anat a visitar el Mercavallès amb els nens de tercer A, demà aniran els de tercer B, perquè estem fent una setmana cultural dedicada a l'alimentació, que es diu Mengem i Creixem, i em va semblar que era una visita adient anar al Mercavallès perquè veurien molt tipus de fruites i verdures. Grups escolars, sobretot els de primària, que volen saber bueno, què venem aquí, perquè hi ha molts nois i moltes noies que no saben pràcticament ni el que és una poma. Llavors, l'efecte d'arribar aquí, veure el color, les olors, per ells és molt important, no? És bàsic. I sobretot amb els nens petits, veure aquests productes frescos que després podem demanar-lo i més amb el comerç que tenen al costat de casa, local i de proximitat, doncs molt important. Quan venen de primària, sobretot és quan toquen el tema alimentari, perquè jo els dic als nanos, no? Vull dir que ara estan començant el que serà la inversió en la seva salut de tota la vida. Què els dona salut sempre i que estiguin sempre bé? Que comencin ara ja a menjar bé. Lo de l'alimentació saludable és una cosa que es va treballant durant tot el curs, no? Vull dir que aquí promocionem molts que els nens no portin bollicaus, que portin entrepà, que portin fruita a l'hora d'esmorzar. La majoria porten entrepans, n'hi ha que porten fruita, sí que hi ha algú que porta bolleria industrial, però són els mínims. Molts pares i mares tenen dificultats perquè els infants mengin verdura i fruita. Però, curiosament, el que més els crida l'atenció als nens i nenes que visiten Mercavallès és l'olor i el color dels productes. Amb aquesta sortida, a més, els infants comencen a aprendre la importància i beneficis que pot arribar a tenir el consum de proximitat. Quan entrem, clar, amb ells se'ls obre un mantall de moltes mostres de parades amb capses i capses de fruita i verdura. Llavors, clar, l'olor, els colors, la varietat, els hi crida molt, molt l'atenció, molt. En aquestes edats el que més, no? Queden parats. Oh, que maco, oh, que... Vull dir, que és una manera d'entrar... Hi ha molts nois i noies que no coneixen les fruites i les verdures, pràcticament ni les toquen, no? I arriben aquí i queden parats, no? De tant de color, els agrada molt. És maco, els hi proveix aquesta atracció i que esperem que això, doncs, aquest consum sa en aquests nens petits, i que després els vagin adoptar també que ens fem grans. Ha sigut molt interessant perquè, clar, com que tenen aquelles parades amb tantes verdures i fruites, sobretot verdures que nosaltres algunes no sabíem ni tan sols jo què eren, doncs ha sigut molt interessant veure els nens també, perquè hi havia nens que sí, sabien que era col lombarda, altres no en tenien ni idea, o d'altres verdures que ens han ensenyat. El comerç de proximitat és buscar coses a prop de casa teva, no portar les coses de... vull dir que ara, per exemple, en el videoreportatge es parla de què important és la globalització. Ojo, sí, perquè tenim de tot. Però a vegades que absurd és poder menjar taronges en tota la temporada, que comença doncs, al novembre, desembre, ja tenim taronges, i ho estirem tot l'hivern, que després, igual en aquesta temporada, la gent ni les toca, i llavors venen doncs, d'altres extrems del món i s'estan consumint. Sobre el comerç de proximitat no n'havíem parlat a classe. Vaja, jo no n'havia parlat. I és interessant
perquè els nens això a vegades tampoc ho, doncs no ho saben, no? D'on venen les coses, vull dir, mengen un mango i d'on ve el mango, no? I és molt interessant això del comerç de proximitat i és una de les coses que aprofitaré per parlar-ne, no? Que sempre és molt millor comprar la fruita, la verdura de pròxima que no que et vingui això de Sud-amèrica, no? Quan que segur que l'han agafat superverda, quan arriba aquí porta un mes viatjant. Ens acomiadem dels nens i nenes de tercer del 3 a Claramunt amb ganes que amb aquesta visita s'animin a mantenir una alimentació saludable. Fins aviat! Tanquem el programa d'avui apropant-nos per primer cop a l'Ametlla del Vallès. I ho fem per veure la segona trobada esportiva municipal on participen els nens i nenes de cicle mitjà de les dues escoles del poble, que seran els esportistes, i els alumnes de secundària, que jugaran el paper de monitors de les activitats. Això és un projecte que es diuen les trobades esportives de primària. Participen les dues escoles de primària del poble, que són l'Escola Bertí i l'Escola Els Cingles, i participa també l'Institut de l'Ametlla, només hi ha un institut, que és l'Eugeni Xammà. Llavors, els participants, els esportistes, diguem, són els nens de primària i els nois de l'institut fan de monitors de l'activitat. Som al pavelló poliesportiu de l'Ametlla del Vallès i estem realitzant la segona trobada anual de l'Escola dels Cingles, l'Institut Eugeni Xammà i l'Escola Bertí. Fem unes jornades esportives on els nens fan grups diferents, barrejats, de les dues escoles i realitzen diferents activitats. Hi ha esports més clàssics, els habituals que es fan a l'escola, i llavors n'hi ha de més alternatius. Diferent. Sobretot el que busquem és que siguin fàcils de practicar, que en un moment els nens agafin el ritme i puguin passar-s'ho bé durant l'activitat i que siguin divertits. Els alumnes de secundària han preparat uns balls, com heu vist i heu sentit, han preparat uns jocs amb un paracaigudes, han preparat uns circuits d'habilitats, uns partits de corfbol que jugaven aquí, el tamborí, que són esports alternatius. Després també han fet partits de bàsquet, de vòlei, de bàdminton, això és més típic. Després han fet jocs com el joc de matar o joc amb la pilota gegant aquesta, el kickball. Tots els nens i nenes de primària passaran per les diferents estacions que han pensat els nois de secundària. A banda de preparar-les, els joves són els responsables de que tots els jocs funcionin i que els infants entenguin el desenvolupament de l'activitat. Una feina que situa l'alumne en el paper de docent i que té un gran valor pedagògic. Des de les mateixes escoles reparteixen tot el volum de nens que tenen per aquesta jornada, els reparteixen en 12 grups i els hi donen un número cada nen. Hi ha 12 grups, hi ha 12 números i cada nen porta un número escrit en el palmell de la mà o en el dors. Llavors aquesta és l'estació per la qual ha de començar. Aquestes jornades estan organitzades com una gimcama. Hi ha un circuit de 12 estacions i hem distribuït els alumnes barrejats de les diferents escoles en 12 grups. Cada grup comença en una estació i tenen un temps determinat per realitzar l'activitat que els monitors els hi proposen. Calculem els minuts que pot durar una estació en funció del temps que tenim disponible, que és el matí escolar, i cada equips temps, doncs aquest cop han estat uns 10 minuts, cada 10 minuts toquem la bocina i els nens canvien d'estació i van fent una rotació per les diferents estacions fins a completar les 12. Inicialment aquestes activitats les preparàvem les mestres d'educació física de les dues escoles i després quan ja va entrar a participar a l'Institut Eugeni Xammà ja els alumnes de participar en el Pla Català de l'Esport organitzaven les diferents estacions. Llavors, els encarregats d'organitzar aquestes estacions són ells. Pedagògicament té aquest valor, no? D'aquells per primer cop s'han d'enfrontar a aquesta situació d'estar al capdavant d'un grup de nens. I molts, ara una noia em comentava fa una estona, diu, ostres, ara us entenc, fa anys enrere, moltes coses. Pels nostres alumnes és molt important que ells vegin el fet de ser responsables, els alumnes de l'ESO que fan de monitors. A mi això m'ajuda moltíssim, perquè ells es posen en el paper dels professors
i veuen que complicat és fer classe i que complicat que et facin cas i això. Les característiques de l'Ametlla del Vallès fa que no hi hagi un centre urbà definit i l'esport, en general, contribueix a la trobada dels infants del poble. L'objectiu d'aquesta trobada és que els nens i nenes de l'Ametlla es coneguin, es trobin un dia al matí d'un dia lectiu per fer activitat esportiva. Segons l'àmbit en què ho miris, no, tenen uns objectius o uns altres. Però bueno, en general és això que dius tu, que facin esport, que s'ho passin bé, cohesionar diferents grups, diferents edats i que vegin que es pot fer esport amb tothom, t'ho pots passar bé, i no només esport, els típics, bàsquet, futbol, sinó diferents activitats. Cohesionar una mica el jovent del poble, els nens del poble. L'Ametlla del Vallès és un poble que té un sistema d'urbanització molt dispers, i no sempre tots els nens es poden trobar, i avui és una bona oportunitat doncs, perquè ho puguin fer. Les cases estan separades, no hi ha un poble a poble així que es vegi molt, què tal? Doncs jo crec que sí que bé que tots juguin, que es vegin, que es coneguin, que aquell és veí meu, aquell l'altre, però a part dels veïns també poden conèixer altra gent, a germans d'amics, bueno, que és una jornada de convivència total. De totes maneres, l'esport en si, no només les trobades esportives que fem, sinó l'esport ja és un vehicle de cohesió aquí al municipi. Perquè els centres principals, a part de les escoles on es troba la gent del poble, no, tampoc té un casc urbà gaire extens, ni té un centre molt definit, són el pavelló, el camp de futbol i el centre esportiu municipal. Al llarg del curs escolar es celebren tres jornades esportives que impliquen a totes les etapes educatives, sent aquesta activitat molt valorada a l'Ametlla del Vallès. És per això que des de la pròpia comunitat educativa es treballa per ampliar l'experiència per tal que també les famílies puguin participar en les jornades. Bueno, jo crec que l'esport té uns valors per si mateixos que ajuden a això, no? Ajuden a compartir, a col·laborar, a passar-ho bé, tots junts. És molt fàcil perquè és un llenguatge que tothom entén, que ells han fet, no cal explicar moltes coses, sinó que ells ja més o menys ja saben com passar-ho bé, ja saben que han de col·laborar amb el company. Estan acostumats també a fer-ho classe. Nosaltres també valorem molt positivament el paper de l'Ajuntament. No? L'Ajuntament sempre des del primer moment ens va recolzar en aquest projecte, en aquestes activitats, i veiem que sense ells tampoc no seria impossible, no? El punt d'unió dels tres centres és l'Ajuntament. L'Ajuntament és el que en fa de suport per a aquesta activitat. Jo crec que ha anat molt bé. Jo, com a responsable d'educació física, estic supercontenta de veure com els agrada, com es mouen, tots participen, tots els diuen a l'equip que han d'anar i van a l'equip, s'ajuden, col·laboren, s'ho passen bé, fan esport, no paren quiets, com heu vist, no estem inquiets en cap moment. I jo això ho valoro superpositivament. No, la valoració és molt positiva. De fet, doncs, des de que es va iniciar el projecte no hi ha hagut any que no es fessin les tres trobades. Llavors, ha estat tan positiu que fins i tot des de les AMPAs ens han demanat si podem fer un projecte similar, però en horari extraescolar, o sigui, un cap de setmana o del mateix estil, perquè no només es trobin els nens, sinó que també es trobin les famílies de les dues escoles. Amb aquest últim reportatge, ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius. Aquí, al Canal Terrassa Vallès.